Té la paraula la senyora Marta. Gràcies, senyor alcalde. Bona vesprada. Bé, nosaltres esta moció l'anem a votar a favor també. Estem d'acord en els 2 punts que demana. Primer, en realitzar un estudi de viabilitat per saber si aquest edifici serà econòmicament sostenible. I en segon lloc, una vegada es tinga aquest estudi de viabilitat, doncs preguntar a la ciutadania si considera que la prioritat en aquest moment és fer aquest edifici, encara que siga sostenible econòmicament, o és fer una altra sèrie d'inversions. Perquè recordem que les obres d'aquest edifici van a pagar-se del romanent de tresoreria. I el romanent de tresoreria sabem que només pot destinar-se o a amortitzar deute o a inversió. Per tant, aquest millor 200.000 euros que l'Ajuntament va invertir en l'obra d'aquest edifici no pot destinar-se a plans d'ocupació, ni pot destinar-se a serveis socials, ni pot destinar-se a esports, ni pot destinar-se a ninguna altra cosa que no siga tornar préstecs als bancs o fer obra pública. Davant d'aquesta situació, nosaltres, perquè la llei s'ha de complir, i això és el que diu la llei, nosaltres plantejaríem una altra sèrie de prioritats pel que fa a inversió. És a dir, podríem sentar-nos un dia en una taula i nosaltres els faríem 10, 12 o 15 propostes d'inversió, d'obra, que al nostre parer serien més necessàries en aquest moment per al Gemesí que la realització d'un mercat. Però anant al primer punt, que és el que jo considero que és més important, que parla sobre la viabilitat d'aquest edifici, la llei també diu que el romanent de tresoreria podrà destinar-se a construir edificis sempre i quan puga demostrar-se, abans de ser construïts, que aquests edificis no van a tindre costos de manteniment per a l'entitat local. És a dir, aquest millor 200.000 euros que l'Ajuntament vol destinar del seu romanent de tresoreria per a fer el mercat, podrà destinar-se a fer el mercat si l'equip de govern és capaç de demostrar que el mercat, una vegada construït, no va a comportar-li ninguna despesa. És a dir, que aquest edifici, ella soles, se mantindrà i serà sostenible, que els ingressos siguin igual, com a mínim, a les despeses. Això aquest Ajuntament no ha pogut demostrar-ho, perquè aquest Ajuntament no té un estudi de viabilitat, i això és el que se li demana en aquesta moció. Aquest Ajuntament ha demanat als tècnics que feren un informe, els tècnics han fet un informe en el qual diuen que sempre, sota la premissa de que s'omplin les 12 parades del mercat, del futur mercat, i aquest mercat, pagant els venedors una quota corresponent, podria arribar a ser sostenible. Això no és un estudi de viabilitat. Per què? Doncs perquè no tenim les condicions damunt la taula per als venedors per a saber quina quantitat de diners podran pagar-nos i quants venedors podran quedar-se una parada en aquest edifici. És a dir, per a resumir i que s'entenga, aquest Ajuntament va fer un mercat sense tindre clar si aquest mercat va ser econòmicament sostenible. I això contradiu o el que fa és no complir la llei tal com la tenim en aquest moment. Jo sí que pregaria, i nosaltres ho hem demanat moltes vegades, els ho hem preguntat moltes vegades i moltes vegades ens han dit que no, que aquest estudi de viabilitat el demanaren, perquè no costa res demanar-lo, no costa res fer-se i és una manera de llevar-se les mans. És a dir, és una manera d'assegurar-se que el que estem fent compleix la llei. Perquè podria passar que si fem aquest edifici i no aconseguim omplir les 12 parades, perquè resulta que no n'hi ha 12 venedors, sinó que n'hi ha 6 o n'hi ha 5 o n'hi ha 7 o els que siga, i aquest edifici es posa en marxa i al cap d'un any d'estar aquest edifici en marxa ens donem compte que aquest edifici li costa diners a l'Ajuntament per al manteniment o pel que siga, doncs aquest edifici s'haurà fet en contra de la llei. I a partir d'aquest moment què fem? Tirem l'edifici a terra? El tanquem? Tirem a la gent al carrer? El que s'estem demanant és que actuem en una miqueta de seny i que evitem arribar a aquest escenari. I aquest escenari és probable i és possible, perquè el mateix ha passat en el pàrquing, el mateix ha passat en l'edifici polivalent i el mateix intuïció acaba. Què passarà en aquest mercat? Per tant, és una qüestió de sentit comú. Primer fan l'estudi de viabilitat i si és econòmicament sostenible. I vostès encara pensen que és prioritari, el fan. Però d'esta manera em sembla que és una miqueta fer les coses al revés. Gràcies. Alguna intervenció més? Té la paraula la senyora Marta. Gràcies. Una miqueta per contestar al senyor Palop la seva intervenció. A veure, el millor estudi de viabilitat que podríem tindre és un plec de condicions per als venedors. S'elabora un plec de condicions i se'ls presenta als venedors i se'ls diu: mireu, per a que siga viable fer el mercat haurien d'amplir les 12 parades en aquestes condicions. Vostès estan disposats a en aquestes condicions quedar-se una parada? Sí. En són 12? Sí. El mercat és viable? Sí. Tenen aquesta prioritat? El fan. I aquesta seria
el millor estudi de viabilitat de tot seria fer primer el plec de condicions. I, de fet, així és com es va fer en la reforma del 2007. En la reforma del 2007, abans d'iniciar-se la reforma, es va parlar en els venedors i es va plantejar el plec de condicions. I abans de començar la reforma hi havia 14 parades adjudicades ja en contractes a punt de signar-se. I per tant se sabia que aquest mercat anava a ser sostenible i que no anava a costar-li ni un duro a l'Ajuntament. Perquè entre el que pagaven els venedors i la subvenció que venia d'Europa es pagava el milió d'euros que costava la reforma. Això per a començar. Després, per lo que fa de que s'hi anaven a caure els edificis, que això vostès ja ho han dit moltes vegades i que anaven a passar aquestes catàstrofes i no sé què, el PSPB en la legislatura passada va alertar del perill que podia suposar fer 3 plantes d'aparcament en la plaça del Mercat, perquè vostès el projecte inicial que portaven era fer 3 plantes. I per això es va demanar a la Universitat Politècnica, a tècnics de la Universitat Politècnica que feren un estudi. I en aquest estudi els tècnics recomanaren que no es feren 3 plantes perquè efectivament podia ser perillós. I per això canviaren el projecte de 3 plantes a 2 plantes. Ixa una altra. I després, les eleccions legitimen per a governar, però no per a que uno faça el que vulgui. Això haurien d'aprendre-s'ho vostès. Les eleccions legitimen per a governar. Els resultats electorals legitimen per a governar, però no per a uno fer el que li doni la gana. Perquè ha dit el senyor Palop que, clar, com nosaltres en el 2007 portàvem aquesta proposta en el nostre programa i la gent es va votar majoritàriament, doncs nosaltres la tenim que fer. D'acord? Però que vostè s'ha deixat de dir una cosa que per mi és molt important, i és que en la proposta del 2007 el que anava a costar-nos la plaça, el pàrquing i el mercat eren 0 euros. I el que ens acabarà costant entre el que costa la plaça i el pàrquing i el que van a gastar-se en el mercat són 8,5 milions d'euros. Per tant, això de que estan legitimats per a fer-ho, fins a cert punt. Fins a cert punt. Perquè no van a complir una promesa electoral. Van a complir part de la promesa electoral. Van a fer el pàrquing i el mercat, però no a cost 0, sinó a cost 8,5 milions d'euros com a mínim. Per tant, facin el plec de condicions primer, adjudiquen primer les parades i quan els venedors ja ho tinguin clar i vostès tinguin clar que tenen venedors suficients com per a que aquest edifici siga sostenible, entonces si continuen pensant que és prioritari, el fan. I nosaltres en aquestes condicions, potser no els criticàvem tant. Però les coses s'han de fer bé i s'ha de començar per al principi, no per al final. Vostès van a fer primer l'edifici i després a veure si l'omplim. I així no garanteixen que siga sostenible. I pot ser que estiguin incorrint en la llei.